profesores. ¿Ah, sí? Aquí la Sara, la Mireia, la Ay, sí, Fer, yo quiero que venga la Sara. y la Joana que ayudaba al Swipe, Sí, y el ya Ada. es verdad, qué guay. Ya verás la Cari cuando venga se va a enterar que ya. Hostia, pero nos lo pasamos muy bien, ¿eh? Ya, nos lo pasaremos aquí también. Sí, está guay. Ostres, nois, us en recordeu quan anàvem a sisè? Uah, quins records! És que us en recordeu també de Gris? Ostres, Uah, va ser superxulo. Va ser I el Toni? I la Dona Lacuts, I la Maria i el Jesús professor. també. De molts records en un moment. I la Eva, que era superbé. Els trobo fantàstics. Jo també. Ostres, que arribaran els companys de la nostra escola. Sí, qué guay. Vamos, que sí. Els hem d'explicar el que fem aquí a l'institut. Clar que sí, els explicarem tot el que fem a les classes superxules. Cavis! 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 Us estem esperant! Ah! Però que ho havia de dir vosaltres. Però jo no coneixo de res, el Martí. Oye, pues no dieu Us ho passarem molt bé quan el vingueu a veure. Hola, buen día, amigos de la revista. Saludos desde el Tile. Hola, bueno, estic aquí fent un treball de socials, ja estic una mica ocupada, però tinc un temps per vosaltres. I que quan vingueu aquí us ho passaré molt bé. Acabem de fer una volta al món i estem ocupats, però sempre estarem per vosaltres i això no és per tant, records per Sant Pere. Records pels professors i els alumnes del Guerau. No us poseu nerviosos quan vingueu. Serà molt divertit les activitats que us farem. Però una cosa que queda. Camins! Camins! Colors! Colors! Sant Pere! Sant Pere! Garau! Garau!